L'alcalde de Sueca, acompanyat entre d'altres pel delegat del govern a la comunitat i per la directora de Sostenibilitat de la Costa i el Mar del Ministeri de Medi Ambient, inauguraren dilluns passat el passeig marítim de les Palmeres, una actuació en la que el govern central ha invertit pràcticament 1 milió d'euros. L'obra ha servit per suprimir el trànsit de vehicles de la primera línia de platja. Així, uns 280 metres per on abans passaven cotxes són ara una zona peatonal. Se ha conseguido incrementar la zona de arena de la playa, por un lado, mediante el retranqueo del anterior paseo marítimo, y por otro lado se ha conseguido continuar y finalizar lo que era toda la fachada del paseo marítimo para que sea una fachada peatonal y no haya que estar compartiendo el espacio, ¿no?, más de lo necesario y de lo imprescindible con los vehículos. Yo creo que esta actuación, sin lugar a dudas, va a permitir al conjunto de los ciudadanos disfrutar mucho más de la belleza de las playas de Sueca y en general de toda la comunidad valenciana. Con tranquilidad, sin estar sujetos a ruidos, a tráfico, por la mañana, por la tarde y por la noche. Seguro que este paseo marítimo va a estar lleno de ciudadanos, vecinos nuestros, ciudadanos españoles, turistas que vendrán a disfrutar de esta playa y habremos puesto en valor la misma. No n'hi ha cosa més útil que un veí vinga i te diga gràcies per això que heu fet. De fet, estàvem passant per ahir i un grup de persones en traje de bany des de la costa mos ha aplaudit. Això ompli de satisfacció. I per una altra banda, perquè crec que les Palmeres mereixia que se la detenguera des de ja feia temps. Feia temps que feia falta que les administracions públiques dedicàrem alguns dels nostres recursos a millorar esta zona especialment tan suecana de la nostra costa i, per tant, doblement satisfet per la utilitat i perquè s'ha invertit en les Palmeres, que feia molta falta. Esta actuació a les Palmeres no serà l'única que s'acometrà esta legislatura. Així ho va assegurar dilluns passat l'alcalde de Sueca. Una de les coses que estan reclamant més veïns que tinc així darrere és justament els columpis i la millora de les voreres. Puc ja dir-ho que l'adjudicació provisional està feta a la mateixa empresa que justament ha fet el passeig i jo calculo que a l'estiu que ve segur que estaran remodelats els carrers de les Palmeres i conclòs el que seria el nou parc infantil. Les dades referents a l'atur enregistrat durant el passat mes de juny revelen un lleuger descens en 97 persones de la desocupació a Sueca respecte al maig. Tot i eixa xicoteta millora, també és cert que a hores d'ara encara són 2.825 els suecans i les suecanes que engreixen els llistats del Servef. Segons dades oficials, a Sueca hi ha 1.546 homes i 1.279 dones sense treball. Els demandants del sector serveis són majoritaris, seguits pels de la construcció i pels de la indústria. Pel que fa a les edats, predominen els compresos entre els 30 i els 34 anys. Si donem una ullada a les variacions interanuals, trobem que el mateix mes de juny de 2009 Sueca tenia 2.244 persones sense ocupació, per la qual cosa la situació s'ha agreujat en els últims 12 mesos. Virtudes Cuevas Escrivà va morir dilluns passat al llit d'un hospital prop de París. La suecana de 97 anys era fins eixe dia una de les poques supervivents espanyoles del camp de concentració nazi de Ravensbrück, a Alemanya. La pròpia ambaixada espanyola comunicava ahir la notícia a l'Ajuntament de Sueca. L'any 2003, Virtudes Cuevas va donar a l'Ajuntament del seu poble una casa i un solaret annexe al carrer Magraners, amb la finalitat que allí s'ubiqués un museu de denúncia de les barbaritats practicades pel feixisme. A hores d'ara, cap corporació municipal ha complit la voluntat d'esta suecana, que passa les darreres setmanes de la seva vida a l'Hospital Paul Bruce, a escassos 5 quilòmetres de sa casa. Virtudes Cuevas va ser distingida a França com a comandant de la Legió d'Honor per la seva lluita al costat de la resistència. A més, fou un referent per als qui van ser maltractats pel feixisme i per als espanyols en l'exili, fins al punt que era reconeguda com excombatent. Forma part, entre altres associacions, de la Federació Espanyola de Deportats i Internats Polítics fins la seva extinció. La seva voluntat era ser soterrada amb el seu home a Sueca i amb el taüt cobert amb la bandera republicana. La
L'Ajuntament de Sueca promocionarà activitats i posarà en marxa campanyes institucionals a través de Publipan, el novedós suport publicitari en què s'han convertit les originals bosses del pa que des de fa algunes setmanes es reparteixen gratuïtament als forns de la població. En la tirada corresponent a la primera quincena del mes de juliol, les regidories de Medi Ambient, Festes i Turisme han insertat una campanya a favor del reciclatge i la informació sobre les festes que tenen previst celebrar-se a la zona marítima durant l'estiu. Publipan ha estat una iniciativa implantada a la Ribera Baixa per 4 joves de Sueca. La bossa és biodegradable, totalment ecològica i es pot reciclar. Amb la seva implantació, l'empresa suecana pretén reduir el consum de les bosses de plàstic que progressivament hauran d'anar desapareguent també en la resta d'activitats comercials. La tirada que incorpora els anuncis de les regidories de Medi Ambient, Festes i Turisme consta de 15.000 exemplars que seran distribuïts als forns dels pobles de la Ribera Baixa. I amb esta original informació, nosaltres posem avui el punt i final a este temps de notícies. Tornarem a més informació local el pròxim divendres. Bona vesprada.